The Pink Elephants destaquen com una de les noves bandes emergents de Barcelona, amb un estil propi que es basa en les influències del punk, el hard rock escandinau i l'stoner. Amb el seu estil i composicions pròpies, han guanyat diversos premis, entre els que cal destacar el Cirera Rock 2010, un dels certàmens més potents del Maresme. Al diari de la música.com hem volgut parlar amb The Pink Elephants per conèixer-los una mica més i ens expliquessin les seves sensacions després de guanyar aquest primer premi. Primer de tot, com comença la història dels Pink Elephants? Doncs la història del grup va començar l'any 2007, quan ens vàrem juntar quatre amics que volíem aprendre a tocar la guitarra, el baix i la bateria. I per fer això, el millor que vàrem trobar va ser tocar versions de punk, dels Ramones, dels Sex Pistols. I a poc a poc vàrem voler començar a fer els nostres propis temes. Vàrem començar a créixer una miqueta com a músics, el justet, i a poc el grup va evolucionar, de manera que el que abans era el bateria, que és el David, doncs va passar a tocar la guitarra, que en realitat és el seu instrument amb el que va començar, i després ja es van unir el Miki i a la bateria i l'Eric al baix. I ara és quan estem començant a fer les coses una mica més sèries. Ens expliqueu l'origen del nom de la vostra banda? El nom del grup, To See Pink Elephants, és una expressió que significa delirium tremens, no? Quan realment ja has begut més de la compte i tens ja seriosos problemes per tenir la consciència. També per l'escena famosa de Dumbo, quan cau dins un barril de vi. Deixa'm aquí, entorno la cama, van al revés, com a croates. S'engata i comença a veure tot aquest seguit d'imatges delirants i psicodèliques amb elefants de color rosa i de diferents colors. ¿Qué voy a hacer? Yo no lo sé. Ya no me vuelvo a embriagar. Al que abusa del licor se le aparece una visión. Son elefantes en color que espantan y dan terror. I bé, és un nom que normalment porta una mica a l'equívoc de pensar que som un grup ensucrat. En realitat, és una referència a la psicodèlia i al rock més anat de l'olla. Quin estil defineix els Pink Elephants? Bueno, pues el estilo básicamente es rock y luego si le queremos meter pues algún otro tipo de subetiqueta, pues podemos decir que somos un poco punkis tocando. El sonido evidentemente no se parece mucho, pero pues si te fijas bien, pues sí que son las guitarras, sí que son bastante sencillas y bastante punkis, y los coros y por ahí también. Luego podemos ir con etiquetas más precisas como rock escandinavo, que nos lo suelen poner, pero no sé, ya. Bueno, el Juicy y el Eric son un poco rubios, pero David y yo de escandinavos tenemos poco. Y entonces, pues hacemos rock y punto. La presència a l'escenari marca l'estil d'un grup. ¿Cómo se caracterizan los vuestros directos? Los directos de The Pink Elephants son muy, muy enérgicos, vamos al grano, no hay apenas espacio entre canción y canción. Nos hemos querido distanciar siempre de los conciertos de grupos locales que hemos visto cientos y cientos, y lo ves enseguida cuando un grupo es local, es muy amateur. Falta el feeling de cuando ves una banda profesional realmente y ves que el setlist está pensado de principio a fin, y bueno, y casi caben más realmente. Y damos conciertos de 40 minutos con 12, 13 temas. Sou els guanyadors del Cirera Rock 2010. Com vau viure aquesta experiència? Doncs molt bé. A l'escenari el vam trobar molt bé. Els tècnics es van portar de puta mare. Doncs vam aconseguir sonar molt bé, la veritat. Per altra banda, vam tenir la mala sort que ens va tocar els primers. No hi havia gaire gent, però bueno, ens vam motivar, vam fer la nostra posta en escena, i bueno, trobo que ens va sortir prou bé. Total, que estem molt satisfets que ens valoressin
tan positivament i ens va fer molta il·lusió i aprofitarem l'ocasió que se'ns ha donat per gravar aquests temes a l'estudi. Todavía no hemos preparado mucho los temas porque yo me rompí la mano hace un mes. El premi d'aquest certamen és la gravació d'un single. Com porteu aquest projecte? Doncs com deia el Miqui, el que farem serà gravar dos temes antics, que tot i ser antics, que ja no cabrien bé a l'LP que volem gravar ara aquí l'estiu que ve, perquè ja tenen parell d'anys. Són temes que han tingut bastant d'èxit, que a la gent li agraden i que ens sol demanar també sempre. I estarà bé tenir l'oportunitat de gravar-los amb el David Patricio i tenir un record dels primers anys dels Pink Elephants. Començarem a gravar-los d'aquí ben poc, a mitjans de novembre, i la veritat és que tenim bastantes ganes. Estem començant a treballar-les una miqueta. És veritat que la bateria no l'hem pogut treballar molt, però tot el que són guitarres, baix i veus, doncs anem perfilant per aconseguir encara superar les demos que teníem d'aquests temes. I per acabar, què té previst de Pink Elephants per un futur proper? El futuro próximo de los Pink Elephants es, sobre todo, el verano que viene, grabar el primer disco serio. Lo que tenemos ahora es una maqueta, son cuatro temas, que bueno, que ya las hicimos en estudio, en Will Sound, nos gastamos bastante pasta, hicimos una señora maqueta, y vamos a hacer el mismo concepto pero con el disco. Estamos ahorrando, vamos a gastar una buena pasta y vamos a hacer el disco debut que no se hace aquí normalmente. Y de aquí al disco, sobre todo, tocar todo lo que podamos en directo. El 6 de noviembre teloneamos a Peter Pan Speed Rock, seguramente el grupo de Holanda más importante en nuestro estilo. Es la primera vez que te abriremos para alguien así importante. Y de aquí al verano que viene, tocar, tocar y tocar. El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència provada.